M'assabento per aquesta lletra que don Pere d'Aragó arriba a Messina aquesta nit. Deu ser ben a la vora d'aquí, perquè jo l'he deixat a 3 llegües encara no. Veig aquí que don Pere ha concedit molts honors a un jove florentí anomenat Claudi. Escolteu, si us plau, el senyor Montanto ha tornat de la guerra o no? No conec ningú d'aquest nom, senyora. A l'exèrcit cap home important no s'anomena així. La meva cosina vol dir el senyor Benedicte de Pàdua. Oh, ja ha tornat. I tan trempat com sempre. Aquí, a Messina, va plantar el seu cartell desafiant a tirar l'arc al propi Cupidó. L'albardà del meu oncle en llegia el cartell, va signar en nom de Cupidó i el va reptar amb un tiradoret de matar pardals. Digueu-me, quants n'ha mort i se n'han passat en aquesta guerra? Però digueu-me només els morts, perquè és cert que jo li he promès que em menjaré tot el que mati. A fe neboda que em feu una mica massa amb el senyor Benedicte, però no dubto que ell farà les paus amb vos. En aquesta guerra, senyora, ha prestat bons serveis. Deuríeu tenir viand de Florida i us ha ajudat a menjar-la. Perquè gasta una dent que no diu no. I un païdor que no falla. I també és un bon soldat, senyora. Un bon soldat amb una dama. Però davant d'un cavaller, què? No em penseu mal de la meva neboda, senyor. Hi ha una mena de guerra de per riure entre el senyor Benedicte i ella. No es troben mai? Que entre els dos no esclati una baralla d'enginy. Veig, senyora, que aquest cavaller no el teniu en els vostres llibres. No. I si hi fos, cremaria la meva biblioteca. Però digueu-me, si us plau, qui és ara el seu company? No hi ha cap jove celebrat que vulgui fer ara un viatge amb ell cap a l'infern? Gairebé sempre va en companyia del nobilíssim Claudi. Déu meu, se li penjarà com una malura. S'encomana més aviat que la pesta i el que la replega es torna boig. Déu empari el noble Claudi. Anem, senyors, anem. Veureu. Don Pere s'acosta. Aquí el tenim, el meu bon amic Leonato. Oh, bon senyor Leonato, aneu a la recerca de maldecaps. El costum del món és evitar despeses, i vos els hi aneu darrere. Mai entraren els maldecaps a casa meva sota la figura de vostra gràcia. Perquè quan se'n va la nosa, resta la comoditat. Però quan vos us separeu de mi, resta la tristesa. I la felicitat és la que em fa adéu-siau. Accepteu les noces amb massa bona voluntat. Em penso que aquesta és la vostra filla. Senyor. La seva mare així m'ho havia dit moltes vegades. És que en dubtàveu, senyor, quan li preguntàveu. No, senyor Benedicte, però és que aleshores vos era un nen. Em meravella, senyor Benedicte, que vulgueu enraonar. Ningú no fa cas de vos. Què, senyora meva, desdenys? Encara sou viva? És possible que mori el desdeny quan pot atipar-se d'un plat tan bo com el senyor Benedicte? La mateixa cortesia no fora res més que desdeny si es trobés en presència vostra. La cortesia fora una cara girada, perquè és ben cert. Totes les dames es fonen per mi, llevat de vos. I jo voldria poder trobar per elles una mica més d'escalfor en el meu cor, perquè és de debò. No n'estimo ni una. Quina gran sort per les dones. Perquè la nosa que els faria una llegasta com vos. Gràcies a Déu i a la meva sang freda, en això sóc igual que vos. M'estimo més sentir com el meu gos lladra una cucala que no un home que em juri el seu amor. Bé. Senyor Benedicte, el meu estimat amic Leonato ens convida a tots. Li ha dit que ens estarem aquí una mesada pel cap baix i ell desitja cordialment que alguna avinentesa allargui la nostra estada. I juraria jo que no és hipòcrita, sinó que ho vol de bon grat. Si ho jureu, senyor, no serà en fals. Permeteu-me, senyor, que us doni la benvinguda. Havent-vos reconciliat amb el vostre germà, el príncep, us dec tota mena de miraments. Gràcies. No sóc home de moltes paraules, però us dono les gràcies. Vostra Altesa vol passar davant? La vostra mà, Leonato. Sortirem plegats.
remarcat la filla del senyor Leonato? No l'he remarcada, però me l'he mirada. No et sembla una noia modesta? És que la voleu comprar, que demaneu tanta referència? Podria el món comprar semblant joia. Ja ho crec. I una capsa per guardar-la i tot. Als meus ulls, és la més dolça dama que mai hagi vist. Doncs jo encara puc mirar sense ulleres i no veig que n'hi hagi per tant. Aquí mateix teniu la seva cosina, que si no gastés aquests rampells de ràbia, la guanyaria tant en bellesa com pugui guanyar el primer dia de maig, el darrer dia de desembre. Però espero que no intentareu convertir-vos en un marit, no és cert? No respondria pas de mi, encara que hagués jurat el contrari. Si Ero volia ésser la meva dona. Amb aquestes estem, a fe meva. No hi ha en el món un home que no vulgui portar el casquet d'una manera sospitosa? No trobaré mai un solter de 60 anys? Tu mateix, si et vols posar el jou, que se't vegi la marca i es bufega fins als diumenges. Aquí tens don Pere, que torna a cercar-vos. Quin secret us deté aquí que no heu seguit Leonato a casa seva? Voldria que la vostra gràcia m'obligués a parlar. Doncs t'hi obligo com a súbdit. Ja ho sentiu, comte Claudi. Puc ser tan callat com un mut, no ho dubteu. Però l'obediència, ja ho sentiu, és l'obediència. Està enamorat. De qui? Això és el que em té de preguntar la vostra gràcia. I mireu si és curta la resposta. D'Ero, la filla curta de Leonato. Amén, si l'estimeu, que la dama n'és ben digna. Doncs jo ni sento com se la pugui estimar, ni sé com em pugui ser digna. És la meva opinió, de la qual el foc no me'n farà desdir, i per ella moriria sobre les brases. Abans no em mori, et vull veure pàl·lid d'amor. De ràbia, de fam o de malaltia m'hi podeu veure, però mai d'amor. Vinga, ballareu el ball que toquin. Mentrestant, bon senyor Benedicte, aneu a casa de Leonato. Saludeu-lo en nom meu i digueu-li que no li mancaré a sopar perquè sembla que ha fet grans preparatius. Encara tinc, si fa o no fa, la mica d'intel·ligència necessària per una tal ambaixada. Amb això que us vagi bé. Sobirà meu, podrà vostra altesa ara fer-me una gràcia. El meu amor et reconeix per mestre. Doncs ensenya'l i veuràs que de pressa ho aprenc per molt difícil que les lliçons siguin si es tracta del teu bé. Té Leonato algun fill? No en té un altre fora d'Ero. Ella és l'hereva única. L'estimes, Claudi? Oh, senyor, quan vos vareu partir cap a la guerra, jo vaig contemplar-la amb uns ulls de soldat, perquè altres feines més dures m'ocupaven per distreure'm amb el nom de l'amor, mal que aleshores ja m'agradava. I ara que he tornat, i ara que les pensades bel·licoses han deixat places buides, al lloc d'elles corren atrafegats, tendres i dolços anhels, que tots em canten si és bonica, Ero, i em parlen de si m'agradava abans d'anar a la guerra. Ben de pressa seràs l'enamorat fet i pastat, perquè aquell que t'escolta l'atabales amb tot un feix de mots. Si estimes Ero, festeja-la. I jo ja li parlaré, i parlaré al seu pare, i serà teva. No és aquest el final que tu volies en començar la teva gran història? Que bé aconhorteu l'amor, i amb un cop d'ull que bé el sabeu conèixer. Sols per la por que no us semblés sobtada la meva passió, m'he assegurat abans amb una mica de preàmbul. I cal que sigui de més gran amplada el pont que el riu. De les concessions, la justa i la precisa és la més vella, i tot allò que hi condueix és bo. I resumint el cas, tu te l'estimes i jo t'ajudaré en tot el que pugui. Penso que aquesta nit se'ns dona un ball. Jo, disfressat, faig veure que sóc tu, i en nom teu parlo a la bonica Ero. Li aboco tot el cor dins del seu pit i li atrapo l'orella, presonera amb el torrent del meu discurs d'amor. De seguida m'entenc amb el seu pare i, a fi de comptes, la xicota és teva. Sense esperar, posem fil a l'agulla. Germà, he de contar-vos notícies extraordinàries que no podríeu ni somiar. Són bones? Segons la ruta que emprenguin, no obstant, l'aspecte és bo i no pinten malament. El príncep i el comte Claudi passejaven pel meu jardí i un dels criats els ha sentit la següent conversa. El príncep ha confessat a Claudi que estima la meva neboda, la vostra filla, que tenia l'intent de declarar-se-li aquesta nit al ball i que si la noia hi venia bé,
estava decidit a agafar l'ocasió pels cabells i immediatament us posaria al corrent de tot. Aquest minyó que us ho ha dit no és un ase? Oh, és un xicot excel·lent i llest de debò. Vaig a fer-lo cercar i vos mateix li pregunteu. No, no. Vull mirar-m'ho com un somni fins que les coses es vegin clares. Malgrat tot, vull prevenir la meva filla perquè vagi rumiant la mostra si per un cas això és cert. Aneu i expliqueu-li. Què us passa, senyor? A què ve aquesta gran tristesa? No té mesura el motiu que el nodreix. Per això la meva tristesa no deu tenir límit. Deuríeu escoltar la raó. I encara que l'escoltés, què en trauria? Hauríeu de dissimular una miqueta mentre no pugueu ésser l'amo de la situació. Acabeu de barallar-vos amb el vostre germà i ell us ha reposat de nou en el seu afecte, en el qual no és possible que hi arreleu gaire, si no llaureu el terrer amb les vostres pròpies obres. És necessari que aprofiteu la temporada per a la vostra collita. He decidit no cantar dins la meva gàbia. Si tingués llibertat de boca, mossegaria. I si no em lliguessin, faria el que em donés la gana. Mentrestant, deixa'm ser com sóc i no intentis canviar-me. Què hi ha de nou, Boracchio? Vinc d'allà dins d'un gran sopar. El príncep germà vostre està reialment obsequiat per Leonato. I porto la nova d'un matrimoni que apunta. I qui és el que voluntàriament es promet amb la inquietud? Rapunyal. Precisament el braç dret del vostre germà. Qui? L'exquisidíssim Claudi? El mateix. El cavaller perfecte. I ella qui és? Sobre qui ha posat els ulls? Rapunyal, sobre Ero, la filla i hereva de Leonato. Una polla avançadeta. I com ho sabeu? Em dedicava a perfumar una habitació mal airejada i veig venir agafats del braç el príncep i Claudi, una greu conferència. Jo que m'amago darrere un tapís. I des d'allí sento com convenen que el príncep festejaria Ero per compte propi i que després, un cop obtinguda, la cediria a Claudi. Veniu, veniu. Anem-hi. Això pot servir d'aliment al meu fàstic. Aquest jove previngut se'n passa tota la glòria de la meva caiguda. Si li puc posar uns quants bastons a les rodes, qualsevol camí em semblarà de primera. Puc estar segur de vosaltres. M'ajudareu? Fins a la mort, si convé. Anem a aquest gran sopar. No ha vingut al sopar el comte Joan? No l'he vist. Quina mala ganya fa aquest cavaller. Jo no el puc veure sense que no em vingui cor agre una hora seguida. És un temperament tot melancòlic. Seria un home excel·lent el que es trobés a la vella meitat entre ell i el senyor Benedicte. L'un s'assembla massa a una estàtua i no diu ni gota. L'altre és igual que el noi gran de la mestressa, xerra pels colzes. És a dir, la meitat de la llengua del senyor Benedicte en la boca del comte Joan i la meitat de la melancolia del comte Joan a la cara del senyor Benedicte. Amb una bona cama i un bon peu oncle i amb diner abastament a la seva bossa, es guanyaria qualsevol dona del món. Si és que podia captar-se la seva bona voluntat. A fe meva, neboda, que no pescaràs mai un marit si gastes aquesta llengua tan esquerpa. Bé, neboda, espero que us deixareu conduir pel vostre pare. Sí, a fe meva. El deure de la meva cosina és fer una reverència i dir, pare, com vulgueu. Però, malgrat tot, cosina, procura que sigui ben plantat. O si no, fes una altra reverència i digues, pare, com jo vulgui. Bé, neboda, bé. Espero veure-us un dia de bracet del marit. Ah, no. Fins que Déu no faci els homes d'una altra pasta que no sigui la terra. Els fills d'Adam són germans meus i jo certament tinc per un pecat anar a cercar marit dins la família. Filla, recordeu-vos del que us he dit. Si el príncep us sol·licita en aquella forma,
Ja sabeu el que li heu de contestar. Aquí venen les màscares, germà. Senyora, voleu fer una volta amb el vostre amic? Si passegeu a poc, si mireu dolçament i no dieu paraula, sóc vostre pel passeig. Especialment si es tracta d'anar lluny. Amb mi com a companyia? Us ho diré quan em plac. I quan us plaurà de dir? Quan m'agradi la vostra cara. Perquè Déu ens en guard que el lleut s'assemblés a la caixa. La meva careta és la teulada de Filemont. Dins la casa hi ha Júpiter. Aleshores, vostra careta hauria d'ésser de pall. Oh, parleu baix, si parleu de mort. No em voleu dir qui us ho ha dit? No, perdoneu. Tampoc em voleu dir qui sou. Ara, no. Que sóc desdenyós i que trec tots els meus acudits dels 100 contes alegres. Vinga, això us ho ha dit el senyor Benedicte. Qui és aquest jove? Estic segura que el coneixeu a bastament. Jo no, creieu-me. Mai no us ha fet riure? Us prego que em dieu qui és. Doncs bé, és el juglar del príncep. Un bufó molt espès. La seva única gràcia és llançar impossibles calúmnies. Ara que fora dels llibertins no fa riure ningú. I el que els fa feliç no és precisament el seu enginy, sinó la seva mala bava. Perquè diverteix els homes i els enfurisma tot d'un cop i acaben per burlar-se d'ell i apallissar-lo. Estic segura que es belluga dins aquesta flota i m'agradaria que m'abordés. Quan conegui el cavaller, li explicaré el que m'heu dit. Feu. N'engegarà dues de picants a costelles meves. I si no se n'hi adonen o no les hi riuen, l'atraparà la melancolia i es salvarà una ala de perdiu. Perquè el foll aquella nit no superà. Anem seguint els de davant. En les coses bones. Esclar, si ens duguessin a res de mal, giro cua la primera volta. Està enamorat d'Ero i ha cridat el pare Parpa de poder manifestar-li-ho. Les dames l'han seguit i no resta ni una màscara. I aquesta és Claudi. El conec amb l'aire.
No sou el senyor Benedicte. Em coneixeu bé, senyor. Sóc el mateix. Senyor, vos sou carn i ungla amb el meu germà. Sapigueu que està enamorat d'Ero i us prego que li tragueu del cap. No som pas d'igual bressol. Vos podeu fer amb ell el paper de l'home honrat. Com ho sabeu, que l'estima? He sentit com li jurava amor. I jo també. I he jurat que s'hi casaria aquesta nit mateixa. Veniu, anem al banquet. He contestat en nom de Benedicte. Però les males noves han caigut a l'orella de Claudi. És cosa certa. El príncep la festeja pel seu compte. De l'amistat, en tot un pot fiar-se'n, menys en oficis i en afers d'amor. Per tant, deuen els cors en el festeig usar les pròpies llengües, i cada ull cal que per compte propi negociï sense valdre's de gent. Car la bellesa és una bruixa, i amb els seus fetills tota la bona fe de sang s'embruta. Això és un accident que es veu cada hora, i aquí jo no he sabut maliciar-m'ho. Doncs aleshores, Ero, adéu-siau. El comte Claudi? Aquí el teniu. Anem. Voleu acompanyar-me? On? Fins a un salze per parlar del vostre negoci, comte. Segons quina moda voleu dur la garlanda? Al coll, com una cadena d'usurer? O al braç, com la banda d'un tinent? D'una manera o altra l'heu de dur perquè el príncep us ha birlat la vostra Ero. Que li provi força. Què? Això és parlar com un honest tractant de bestiar, perquè això es diu quan s'ha venut un parell de bous. Però és que hauríeu cregut capaç el príncep de fer-vos aquesta mala passada. Deixeu-me estar, si us plau. Ei, no aneu ara a fer com el cec. És el xicot qui us ha robat el dinar. I vos pagueu a la taula. Si no us n'aneu vos, me'n vaig jo. Ai, las. Pobre pollastre ferit. Ara anirà arrossegant fins a les balques. Com va, senyor? On és el comte? L'heu vist? Me l'he trobat aquí tan melancòlic com la garita d'un guarda dins un vedat. Li he dit, i em penso que li he dit la veritat, que la vostra gràcia s'havia fet seu l'efecte de la jove dama. I m'he ofert acompanyar-li fins a un salze per a teixir-li una garlanda, com a pobre abandonat. O per tallar-li un grapat de branques, com a digne de que li peguin. Que li peguin? Quina falta ha comès? L'estúpida transgressió d'un noi d'estudi, que, boig d'alegria perquè ha trobat un niu d'ocells, l'ensenya al company i el company li roba. Només els he ensenyat a cantar i després els tornaré al propietari. Si Llurcan respon a les paraules vostres, a fe meva, heu parlat honestament? La senyora Beatriu està enrabiada amb vos. El cavaller que ha ballat amb ella li ha dit que la deixàveu pels gossos. Oh, ell em maltracta fins a sulfurar un tió. M'ha dit, sense reparar que parlava amb mi, que jo era el pallasso del príncep i que era més ensupit que una gran desglaçada. M'ha engegat xanxa sobre xanxa d'una manera tan inconvenient que jo era com l'home que serveix de blanc a tot un exèrcit. Parla a punyalades i cada paraula et toca. Doncs mireu, la teniu aquí. Vol encarregar-me la vostra gràcia algun servei per a fi del món? Me n'aniria per qualsevol galindaina que m'encomanéssiu fins a les antípodes. No teniu feina per mi? No, solament desitjo la vostra bona companyia. Oh, Déu. Senyor, aquí hi ha un plat que no m'agrada. No em puc empassar aquesta senyora llengua. Vaja, senyora. Heu ben perdut el cor del senyor Benedicte. Aquí us porto el comte Claudi, el qual m'heu enviat a cercar. I bé, comte, què us passa? Per què esteu trist? Trist no, senyor meu. El comte no està trist, però és correcte com una taronja i amb una mica del seu color gelós. Claudi, he festejat en nom teu i he guanyat la preciosa Ero. He parlat amb el seu pare i he obtingut el seu consentiment. Fixa el dia de la boda i que Déu et faci feliç. Comte, preneu la mà de la meva filla i amb ella la meva fortuna. La seva gràcia ha arranjat la cosa i totes les gràcies hi diuen amén. Parleu, comte, ara us toca a vos. Senyora, com sou meva, jo sóc vostra. Tot jo em lliuro a vos.
I amb el canvi, perdo el cap. Parla, cosina. I si no pots, tapa-li la boca amb un bes i no el deixis parlar, tampoc. A fer, senyora, que teniu un cor ben alegre. I tant. I li dono les gràcies al pobre diable, perquè així pot navegar sota vent dels neguits. La meva cosina li diu a l'orella que el porta dins el cor. Endevinat, cosina. Ai, bon Déu. I visca el casori. Tothom hi anirà a parar. Només jo, per vestir sants. Puc seure en un racó i cridar "Ei, un marit, si us plau"? Ja us en trobaré un, senyora Beatriu. Més m'estimaria que me'l trobés el vostre pare. Té la vostra gràcia un germà com vos? El vostre pare va fer excel·lents marits, si és que una noia els pogués pescar. Em voleu a mi, senyora? Oh, no, senyor. No sé que em pogués tenir un altre pels dies de feina. La vostra gràcia és un marit massa mudat per portar-lo cada dia. Però us prego que em perdoneu. La vostra gràcia ha nascut per estar sempre de broma i no parlar mai seriosament. Vostre silenci és el que més m'ofèn. I vostra alegria és el que millor us escau. No hi ha dubte que vau néixer en una hora de rialles. No, senyor. La meva mare feia uns grans crits. Però hi havia una estrella que ballava. I jo vaig néixer sota el seu signe. Cosins, Déu us doni alegria. Neboda, voleu anar a mirar aquelles coses que us he dit? Perdoneu-me, oncle. La vostra gràcia m'excusarà. És una noia alegre i de primera. El que és de tristesa no n'entra gaire dintre el seu cos. Mai la veureu seriosa, llevat les hores de dormir. I encara no gaire. Perquè, segons he sentit a dir la meva filla, de vegades, somniant desgràcies, es desperta rient com una boja. No pots sentir parlar d'un marit. De cap manera. Es rifa de tots els seus pretendents. Seria la gran dona per a Benedicte. Déu del cel. Si estessin casats una setmana, es tornarien boigs de tant atabalar-se. Conta, Claudi, quan penseu anar a l'església? Demà, senyor. El temps va amb crosses fins que no s'ha complert la cerimònia. No pas abans del dilluns, estimat fill meu, que serà precisament dintre una setmana, i encara potser faré curt de dies per tenir-ho tot a punt. Veig que capcineu davant d'una espera tan llarga, però us asseguro, Claudi, que el temps no s'us farà pesat. Jo vull, durant l'espera, emprendre'm una mena de treball d'Hèrcules, portar el senyor Benedicte i la senyora Beatriu a mantenir una muntanya d'afecte l'un per l'altre. Em friso per veure'ls casats i no dubto que ho aconseguiré si vosaltres tres voleu ajudar-me una mica en la forma que us indicaré. Veniu amb mi i us explicaré la meva pensada. Veniu, veniu. És cosa feta. El comte Claudi es casarà amb la filla de Leonato. Sí, senyor, però jo puc impedir-ho. Com pots desgavellar aquest casament? Em penso haver dit a vostra senyoria, ja fa cosa d'un any, que disposo del favor de Margarida, la cambrera d'Ero. Ho recordo? Jo puc, a qualsevol hora desavinent de la nit, fer-la sortir a la finestra de la cambra de la seva mestressa. Quina vida hi ha en això que pugui ser la mort d'aquest casament? La metzina que conté us toca a vos administrar-la. Aneu a trobar el vostre germà, el príncep, i no us esteu de dir-li que se'n ressentiria el seu honor si casés el famosíssim Claudi, quals mèrits fareu anar tan amunt com pugueu, amb una borjaula corrompuda com és la Talero. I quina prova en donaré? Trobeu-me el bon moment per parlar soles amb don Pere i amb el comte Claudi. Digueu-los que sabeu que Ero m'estima. Ells es resistiran a creure-ho sense una demostració i vos els hi oferireu les proves, que serà no menys que veure'm a mi a la finestra de la seva cambra sentint com jo dic Ero Margarida i com ella em diu Boràquil. I feu-los-hi saber això la mateixa nit abans del matrimoni tractat i així jo me les arreglaré perquè Ero sigui absent. I per tant, la seva infidelitat serà tan clara que la sospita es convertirà en evidència i tots els projectes se n'aniran a passeig. Per pèssim que sigui el resultat de tot això, ho vull posar en pràctica. Es vol la teva morrieria en treballar-ho fi i tindràs un miler de ducats. Sigueu ferm en l'acusació, que no em tindré de vergonyir de la meva morrieria.
Vaig de seguida assabentar-me del dia de les bodes. Ai! Senyor? A la finestra de la meva cambra hi ha un llibre. Porta-me'l aquí, al jardí. Ja sóc aquí, senyor. Ja ho sé. El que vull és que te'n vagis i que tornis. Em meravella molt que un home tan fi en adonar-se de les beneiteries d'aquells que es dediquen a practicar l'amor, després d'haver-se rigut de les lleugeres follies dels altres, es converteixi, enamorant-se, en tema de les seves pròpies burles. I aquesta mena d'home és Claudi? És possible que jo també em transformi i vegi amb aquesta mena d'ulls? No puc pas dir-ho. Em penso que no. Ara, tampoc no juraria que l'amor no fos capaç de convertir-me en un ostre. Però sí puc jurar que mentre l'amor no em converteixi en ostre, no farà mai de mi una tal mena de ximplet. El príncep i Monsieur Amour. M'amagaré entre les branques. Baltasar. Senyor? Fes el favor de procurar-nos una bona música per a tocar demà a la nit a la finestra de la senyora Ero. La millor que pugui, senyor. Fes-ho, doncs. Adéu. Veniu aquí, Leonato. Què em dèieu ara fa un moment? Que la vostra neboda Beatriu està enamorada del senyor Benedicte? Paraula, senyor, que no puc dir que me'n cregui de tot plegat. Però és tan cert que ella l'estima apassionadament que ultrapassa tot el que hom pugui imaginar. Potser només fa comèdia. No m'estranyaria gens. Déu, comèdia, i ca. Mai una passió fingida? No ha anat tant a la vora d'una autèntica i viva passió com en el cas d'aquesta noia. I quins efectes manifesta? Esqueu-l'han ben bé, que aquest peix picarà. Quins efectes, senyor? La teniu encantada. La meva filla ja us ho haurà dit. Efectivament, m'ho ha dit. Com, si us plau? Em deixeu parar. Jo li feia un caràcter invencible davant de tots els assalts amorosos. Així mateix ho hauria jurat jo, senyor. I més encara, tractant-se de Benedicte. Em pensaria que això és una rifada, si no ho digués aquest sant home dels cabells blancs. La bratoleria no pot, segurament, amagar-se sota de tanta reverència. Ja ha begut oli. Aneu en compte. I ha fet conèixer a Benedicte la seva passió. No, jura que no ho farà mai. I això és precisament el seu suplici. És ben de debò. A la vostra filla li ha dit. Després d'engegar-li tants fàstics, he d'escriure-li que l'estimo. Fora convenient que Benedicte ho sabés per un altre, si ella no li vol manifestar. A fi de què? S'ho prendria en broma i el turment de la pobra dama fora pitjor. Si hagués estat jo l'afavorit pel seu efecte, hauria engegat tota mena de respectes i l'hauria fet la meitat de mi mateix. Us ho prego, parleu a Benedicte d'això i a veure què hi diu. Ho creieu prudent? Eros pensa que la seva cosina en morirà, perquè ella ho diu bé prou que morirà si ell no l'estima. I ella morirà abans que manifestar el seu amor. I encara hi ha més. Si ell la galanteja, preferirà morir abans que abandonar ni un bri de la seva acostumada escarperia. Fa bé. Si li mostrés la tendresa del seu amor, és molt possible que ell la desdenyi, perquè el tal subjecte, com tots vosaltres sabeu, és menyspreador de mena. Però és un correcte cavaller. Sí, té una estampa afortunada. I a fe de Déu, jo em penso que és molt entenimentat. Anirem a trobar a Benedicte i el posarem al corrent d'aquest amor? No ens hi fiquem, senyor. Deixem que ella s'insinuï amb el seu bon tacte. Això és impossible, senyor. Primer se li desfarà el cor. Bé, anem a escoltar el que ens diu la vostra filla i deixem, mentrestant, que la cosa es refredi. Anem, senyor? El dinar està a punt. Si després d'això no el tenim bojament enamorat, ja no poso esperança en res. Preparem-li a ella la mateixa trampa i que se n'encarregui la vostra filla i la seva cambrera. Farem que Beatriu el vagi a cercar per anar a la taula. Això no pot ser una broma. La conferència ha anat de debò.
I és Ero qui els ha explicat el què de la cosa. I ara senten una certa compassió per a la dama. Sembla que està enamorada fins al capdamunt. Estimar-me. Mai he pensat en casar-me, però ara res d'orgull per part meva. Sortosos aquells que senten dir llurs defectes i els poden esmenar. Diuen que la dama és bonica. Això és més que evident, em puc donar fe. I virtuosa, no puc negar-ho. I discreta. Menys en el cas d'estimar-me. Això no li afegeix esperit, però tampoc és motiu per afirmar la seva estupidesa, perquè jo estic disposat a enamorar-me'n terriblement. Aquí ve Beatriu. Per la llum d'aquest dia és una xicota esplèndida. Li començo a endevinar alguns senyals del seu enamorament. Contra la meva voluntat m'han fet venir a cercar-vos per anar a taula. Preciosa Beatriu. Agraeixo la pena que us heu pres. No m'ha costat més pena perquè m'ho agraïu que la pena que us costa agrair-m'ho. Si tan penós m'hagués estat, no hauria vingut a cercar-vos. Aleshores és que us ve de gust aquest missatge. Sí, el mateix gust que vos us donaria punxar una cucala amb la punta d'un ganivet. Veig que no teniu ganes, senyor. Que us vagi bé. Contra la meva voluntat, vinc a dir-vos que vingueu a dinar. Aquí hi ha un doble sentit. No m'ha costat més pena perquè m'ho agraïu que la pena que em costa agrair-ho. Això és tant com dir-me totes les penes que em prengui per vos em són tan agradables com les vostres gràcies. Si no me n'apiado és que sóc un brètol. Si no l'estimo és que sóc un jueu. Vaig a procurar-me un retrat d'ella. Ara, quan vingui Beatriu, cal, Úrsula, que ens passegem amunt i avall d'aquesta avinguda i només de Benedicte fem conversa. Quan jo te l'anomeni, tu per part teva, mira d'enfilar-lo fins allí on mai ha merescut un home. I el que en raoni jo tindrà per tema la malura d'amor de Benedicte per Beatriu. Així és com es treballa la perillosa fletxa del menut Cupidó que fereix sols per oïda. Comencem ara, perquè veus, ja ve Beatriu caminant a flor de terra com un pebret amb aire d'escoltar-nos. Úrsula, no, de cap manera. És massa desdenyosa. Conec el seu caràcter i sé que és tan salvatge i tan esquerp com el falcó roquer. I esteu segura, però, que Benedicte, amb tant d'amor, estima Beatriu? Així m'ho diuen el meu promès i el príncep. I són ells que us han encarregat que n'hi parléssiu, senyora? M'han pregat d'assabentar-la, però jo els he respost que si és que estimen Benedicte, l'obliguin a lluitar contra un efecte així i no s'atreveixi mai a dir-ne ni un mot a Beatriu. Però per què? Que no es tracta d'un home que mereix la fortuna d'un bon llit, tant com ho pugui ser aquell on reposi Beatriu? Ai, bon Déu del bon amor. Ja ho sé que se'l mereix tant com se'l pugui mereixer un home. Però mai natura ha format cor de dona d'un metall tan orgullós com el de Beatriu. Mofa i desdeny cavalquen entre espurnes en els seus ulls, que tot el que no és ella ho té per pobrissalla. Tan pagada n'està d'ella mateixa. És segur, també ho penso. I aleshores no seria prudent que conegués el seu amor perquè se'n burlaria. Heu dit la veritat. No he vist cap home, per savi, jove, noble o ben plantat que sigui, que no n'hagi dit tres fàstics. Guaita tan sols el cantó dolent de les persones i mai no se dirà a la veritat ni a la virtut, el que no pot negar-se tant a la senzillesa com al mèrit. No és gens recomanable tot plegat. Ben cert que un geni tan estrafolari i un procedir com el de Beatriu són coses que no són recomanables. Però qui és que s'hi atreveix a dir-li-ho? Si n'hi parlés, pla bé se'm mofaria. Em desballestaria amb les rialles i, esclafada a les portes de la mort, em deixaria força d'agudeses. No obstant, digueu-li, a veure què respon. Ah, no. M'estimo més anar a trobar Benedicte i provar d'aconsellar-li que combati la seva passió. I, si és precís, una mentida honesta deixaré escórrer que li tregui mèrit a la meva cosina. No se sap fins a quin punt una paraula dura enverina un amor. Oh, no ofengueu de tal manera la cosina vostra. No pot ser tan mancada de judici, tenint un esperit despert i ràpid com se li reconeix, perquè refusi un cavaller tan fora del corrent com Benedicte.
És el primer d'Itàlia, deixant a part el meu estimat Claudi. Senyora, us prego que no em reganyeu si dic el meu parer. Pel seu bon aire, pel seu comportament, pel seu esperit i pel seu valor, és Benedicte considerat com el més alt de tots els cavallers d'Itàlia. No hi ha dubte. Frueix d'una excel·lent anomenada. Excel·lència, que és ell qui l'ha guanyada a pols abans de ser reconeguda. I quan és vostre casament, senyora? Demà, si no hi ha res que ho desgavelli. Anem dins. Vull mostrar-te alguns vestits perquè tu m'aconsellis quina em pinta més escaient perquè demà me'l posi. Ha caigut en el vesc, us ho asseguro. El que és avui l'hem atrapada viva. Si això és així, s'estima per atzar. I Cupidó la mort arreu escampa, amb el dardell o bé parant la trampa. Les orelles em xiulen. Això és cert? Pel desdeny i l'orgull sóc condemnada? Adéu menyspreu i fums de dia verd. Glòria no creix on heu posat petjada. Estima, Benedicte, i amansit duré la teva mà al meu cor salvatge. Si m'estimes, el teu veuràs unit l'amor meu en lligam de prometatge. Car diuen altres que n'ets digne i jo ho puc creure amb motius més de debò. Em quedaré fins que el vostre casament sigui celebrat i aleshores me'n torno cap a Aragó. Us acompanyaré fins allà, senyor, si vos m'ho permeteu. Oh, no, no. Això seria com entelar el nou esclat del vostre matrimoni. Com ensenyar a una criatura el seu vestit nou i no deixar-li posar. Gosaré tan sols demanar que Benedicte m'acompanyi, perquè de la cresta del cap a la sola de la sabata és la pura alegria. 2 o 3 cops ha trencat la corda de l'art de Cupidó i el botxinet ja no s'arrisca a tirar-li. Té un cor tan sonor com una campana i la seva llengua és el batall i pel que pensa el cor parla la seva boca. Ai, joves galants, ja no sóc pas el que era. Això és el que jo diria. Us veig tot ensopit. Em penso que està enamorat. Sí, sí, que el pengin. Quin trobar. No té ni una sola gota de sang capaç de sentir un amor de debò. Si està trist, és que va curt de bossa. Si no està enamorat d'alguna dama, és que fallen les senyals de sempre. Cada matí es raspalla el barret. Què vol dir, això? Afegiu-hi que se'ns perfuma de mesc. No us diu res, aquesta ferum? Em diu tant com que el jove està enamorat. Certament, certament. Això acaba de penjar-li una història greu. S'ha de convenir que està enamorat. Venerable senyor, voleu que donem un tom a soles? M'he estudiat 8 o 9 paraules assenyades, que aquest parell de torrats no deuen sentir. Enxugo el coll, que li va parlar de Beatriu. No hi ha dubte. Hero i Margarida ja deuen haver representat la comèdia amb l'altra. Aquest parell d'ossos ja no es mossegaran més quan es trobin. Déu vos guard, germà i senyor meu. Bona tarda, germà. Si teniu lleure, voldria parlar amb vos. En privat? Si voleu, encara que el comte Claudi pot escoltar, perquè el que us vull dir li interessa. De què es tracta? Pensa vostra senyoria casar-se demà? Ja sabeu que sí. Doncs no sé si es casarà quan sàpiga ell el que jo sé. Si hi ha algun impediment, us prego que el digueu. Però què passa? Vinc a dir-vos-ho i aniré al gra perquè d'ella ja fa temps que se n'enraona. La dama és deslleial. Qui? Hero? Sí, Hero, la filla de Leonato, la vostra Hero, la Hero de tothom. Deslleial? La paraula és massa bona per a pintar la seva maldat. Podria dir que és molt pitjor. Cerqueu un qualificatiu pitjor i us el justificaré. No us meravelleu fins a estar-ne segur. Veniu aquesta nit amb mi i veureu escar a la finestra de la seva cambra la vella mateixa de les seves bodes.
Si aleshores encara l'estimeu, caseu-vos-hi demà, malgrat que seria millor pel vostre honor que canviéssiu d'idea. Però això és possible? Si voleu seguir-me, us en faré veure bastament i quan veieu i sentiu més coses, obreu en conseqüència. Si aquesta nit veig qualsevol cosa que m'impedís casar-m'hi demà, a l'església on deu celebrar-se la boda, l'avergonyiré davant tothom. Sou homes honrats i de fiar? Altrament, fora una llàstima que no patissin una eterna salvació, tant de cos com d'ànima. No, això per ells fora un càstig massa bo. Si és cert que els correspon una mica de decència haver-los triat per la ronda del príncep. Està bé, veí esbarcer. Doneu-los el sant i senya. Carregueu-vos el fanal i aquesta és la consigna. Comprendreu tots els rodecamins i fareu aturar tothom en nom del príncep. I si algú no es vol aturar, què? Bé, aleshores no us hi fiqueu i deixeu que se'n vagi. De seguida cridareu tots els altres de la ronda i donareu gràcies a Déu per haver-vos desempallegat d'un breto. I si no s'atura quan li maneu, és senyal que no és súbdit del príncep. Ja ho haveu sentit, mestres. Encara un mot, honrats veïns. Volteu davant la porta del senyor Leonato, perquè, com que demà casen la noia, aquesta nit hi ha gran enrenou. Passar-ho bé i no badeu, si us plau. Anem a seure al banc de l'església fins a les 2 i després tots cap a dormir. Silenci, amaguem-nos. Conrad, em sents? Sóc aquí, home, arrapat al teu colze. Hòstia, vet aquí perquè em pica. Em pensava que ja havia replegat la ronya. D'això que has dit ja en tindràs resposta. I ara segueix la teva història. Com a autèntic borratxo que sóc, t'ho aniré explicant. Alguna traïció, mestre? Doncs sàpigues que don Joan m'ha donat 1.000 ducats. És possible que una bretolada així es vengui tan cara. Aniria millor que preguntessis: és possible que un brètol així sigui tan ric? Doncs sàpigues que aquesta nit he festejat amb Margarida, la cambrera de la senyora Ero. Abocada a la finestra de la cambra de la seva mestressa, m'ha dit 1000 vegades bona nit. Però això t'ho explico sense cap ni peus, perquè tinc de començar dient-te que el príncep, Claudi i el meu amo contemplaven de lluny des del jardí la meva cita amorosa. I s'han pensat que Margarida era la senyora Ero. Dos d'ells ho han pensat, el príncep i Claudi. Però el diable del meu amo sabia que era Margarida. Claudi se n'ha anat fet una fúria i ha jurat que quan es trobés amb ell el matí següent en el temple, davant de tota la concurrència, l'avergonyiria amb el que havia vist la nit anterior i l'enviaria a casa un altre cop sense marit. En nom del príncep, considereu-vos detinguts. Acabem de descobrir aquí la més perillosa bandarrada que s'hagi comès mai en la república. Mestres, mestres! Calleu! Vols dir que hi anirem molt tous entre aquestes alabardes? Tous de la pallissa, t'ho garanteixo. Obeïu i seguiu! Au, ja us obeïm! Bona Úrsula, desperta la meva cosina i prega-li que es llevi. Vaig, senyora. I digues-li que vingui. Està bé.
el vestit us escaurà que ni pintat. I és elegantíssim. He vist el de la duquessa de Milà, del qual es fan tantes bocades. Diuen que és extraordinari. Pel meu gust, resulta una camisa de dormir comparat amb el vostre. Déu em doni alegria per lluir-lo, perquè el que és el meu cor el tinc ben apesarat. Aviat ho estarà més amb el pes d'un home. Vols callar? No te'n dones vergonya? I de què, senyora? De parlar de coses honorables. No és honorable el casament, fins dels esparracats. No és honorable el vostre promès fora del casament? Ja ho sé. Vos voldríeu que en lloc d'un home hagués dit un marit. Hauria estat més respectuós. I si un mal pensament no m'espatlla les paraules, jo no ho fes ningú. Hi ha res a dir amb el pes d'un marit? Penso que no. Sobretot si es tracta d'un marit legítim i d'una dona legítima. Altrament, el casament seria lleuger i no pesat. I si no, pregunteu a la senyora Beatriu que aquí ve. Bon dia, cosina. Bon dia, Dolcero. Com? Què et passa? Parles amb un to de pena? És que em penso que estic fora de to. Doncs entoneu la tonada d'amor lleuger que va sense tornada. Vos canteu i jo ballaré. Què vol dir aquesta boja? Jo? Res. Que Déu doni a cadascú allò que el seu cor desitja. Déu m'empari. De quan ençà us heu tornat tan xerraire? Pensar que vos heu deixat de ser-ho? És que no em trobeu graciosa? Com a gràcia en teniu poca. Sobretot en el vostre capell. Però és de debò que estic malalta. Doncs preneu una mica d'aigua de carducus benedictus i feu-vos amb un cataplasma al cor. Diuen que és el millor contra el mareig. Benedictus? Per què, Benedictus? Té algun sentit enigmàtic, aquest Benedictus? Enigmàtic? Ai, no, senyora. Jo mai no parlo d'una manera enigmàtica. Volia dir senzillament escardot beneït. Us imagineu potser que em penso que esteu enamorada. Ai, no, mare de Déu. Malgrat tot, que el senyor Benedicte és tot un altre home. Vull dir que es comporta com un home corrent. Havia jurat que no es casaria mai. I malgrat tot, es menja la coca sense rondinar. Jo no sé si vos us convertireu, però penso que comenceu a mirar amb els vostres ulls com fan totes les dones. A quin pas fas anar la teva llengua? No es fa el geló. Afanyeu-vos, senyora. El príncep, el comte, el senyor Benedicte, don Joan i tota la flor innata de la ciutat us venen a cercar per acompanyar-vos a l'església. Au, ajudeu-me a vestir. Estimada cosina, estimada Margot, estimada Úrsula. Voldria saber què és el que m'heu de dir. Una paraula, senyor. La nostra ronda ha agafat dues pintes sospiritoses i voldríem que aquest matí es presentessin davant de vostra senyoria. Preneu-los declaració vos mateix i porteu-me-la. Ara tinc molta pressa, com podeu veure. Sí, ja serà suficient. Anem. Senyor, us esperen perquè doneu vostra filla al seu marit. Anem, ja estic a punt. Si cap de vosaltres dos sap algun impediment íntim que privi la vostra unió, us conjuro per la salvació de la vostra ànima que el declareu. En sabeu cap, Hero? No en sé cap, senyor. I vos, comte? M'atreveixo a contestar per ell. Cap. Atura't una mica, frare. Sogre, amb el vostre permís. És de bon grat i sense cap violència que em deu aquesta noia i filla vostra? Tan lliurement com Déu va concedir-me-la. I què és el que us podré donar jo, a canvi d'aquest present tan ric i preciós? No res, si no és que vos no li torneu. Bon príncep, m'ensenyeu a donar gràcies. Leonato, quedeu-vos-la, us la torno. I no doneu taronja tan podrida a vostre amic, perquè no té d'honesta, només que l'aire i les senyals foranes. Mireu com la fadrina es torna roja. De quina autoritat i quina cara de modèstia es guarneix el vici astut. Aquesta sang de galtes no és pudor, no és testimoni clar d'ànima honesta. Tots els que la mireu, no juraríeu que és verge i en té l'aire i el posat? Doncs no ho és, i ha tastat el llit calent de la luxúria. Aquesta vermellor és tan sols de vergonya, no és modèstia. Què esteu dient, senyor? Que no m'hi caso, que no lligo la sort de la meva ànima amb una disbauxada. Senyor meu, si vos per compte propi
Haveu fet força contra la seva joventut robant-li la flor de la virginitat. No, Leonato. No li he dit cap paraula massa lliure, sinó com un germà amb una germana, castament, li he servit un amor tendre. M'he comportat amb vos d'una altra forma. A fora el fingiment. Vull delatar-te. Com Diana em semblàveu dins l'esfera, tan casta com botó que no ha florit. Però sou d'una sang més cobejosa que Venus o que aquelles bèsties tipes mogudes d'un escalfament salvatge. Ja està bo, senyor meu, que desvaria fins a tal punt. Estic aquí, Leonato? I aquest és ben bé el príncep? I aquest el seu germà? I aquesta és Hero? I aquests ulls que tenim són els ulls nostres? Tot és així. Però a què ve, em demano? Permeteu-me que jo faci a vostra filla una pregunta. I per l'autoritat i per l'afecte paternal, maneu-li que francament respongui. T'exigeixo com a filla que m'ets, que així responguis. Oh, Déu meu, auxilieu-me. Com m'empaiten. I què vol dir aquest interrogatori? Vol dir que respongueu el vostre nom. El meu nom. No em dic Hero. Qui podria atacar el meu nom amb un retret autèntic? Repunyal. Qui podria? Hero mateixa. Hero pot ultratjar la virtut d'Hero. Qui era l'home que entre 12 i 1 a nit parlava amb vos a la finestra? Ara, si és que sou verge, contesteu. Oh, senyor, no parlava jo amb cap home. Doncs aleshores és que no sou verge. Em dol, Leonato, que tingueu d'oir-ho. Juro pel meu honor que jo mateix i el meu germà i aquest conte ultratjat l'hem vista i sentida la nit darrere a la finestra de la seva cambra parlant a soles amb un rufià, el qual, com a bon brètol sense gota de mirament, ha confessat les brutes entrevistes que més de 1000 vegades havien en secret tingut els dos. És fastigós. No pot anomenar-se, senyor. No hi ha paraules per a dir-ho. No té prou castedat de la nostra llengua perquè pugui explicar-ho sense ofendre. Vostre esgarriament, bella senyora, és una cosa que em fa molta llàstima. Oh, Hero, quina mena d'heroïna hauries estat tu si la meitat de les gràcies només del teu aspecte haguessin ennoblit el que pensaves i els anhels del teu cor. Més ai, adeu. Tu que ets la més bonica i la més lletja. Ai, Hero, adeu, que ets pura impietat i ets impia puresa. No hi ha aquí cap punyal per a matar-me. Esteu malalta. Què teniu, cosina? Sortim, senyor. Totes aquestes coses revelades li han fet perdre el sentit. Què té la dama? Em penso que està morta. Auxili, oncle. Hero. Benedicte, oncle, frare. Destí, no aixequis la mà feixuga, que és la mort per a la vergonya d'ella el millor vel que es pugui desitjar. Senyor, calmeu-vos. Per part meva, tan astorat estic que no tinc boca per a dir res. Jo per la meva ànima diria que no és més que una calúmnia. La nit darrere ha estat vostra companya de llit. No, però fins la nit darrere vam dormit plegades 12 mesos. Confirmat, confirmat. Ara és més sòlid el que tenia abans barrots de ferro. Poden mentir els dos prínceps. I ho pot, Claudi, estant enamorat tal com n'estava, que fins parlant de la impuresa d'ella la rentava amb el plor. Abandoneu-la, deixeu que mori. Escolteu-me una mica. Jo crec certament que aquesta dolça dama no té culpa i és víctima tan sols d'algun error dels que mosseguen. Frare, no pot ser. Ella no ho nega. Doncs per què vols dissimular amb excuses el que apareix amb la nuesa pròpia? En quin home, senyora, se us acusa? Ho sabrà qui m'acusa. Jo no ho sé. Si conec home, més del que autoritza la virginal modèstia, que no trobin mai més els meus pecats remissió. Oh, pare meu, proveu-me que un sol home ha conversat amb mi la nit passada, o que en temps no degut he tingut mots amb qualsevol vivent
i refuseu-me. Odieu-me i mateu-me entre tortures. Un estrany malentès ofusca els prínceps. Dos d'ells són impecables en l'honor. I si llur bona fe els ha estat sorpresa, Joan Albort és qui en tindrà la culpa, quan l'esperit només cavila infàmies. No ho sé. Si sols han dit la veritat, aquestes mans tenen de fer-la a trossos. Però si ells han ofès el seu honor, el més tibat de tots té de sentir-me. Calma un moment. I, en tal ocasió, deixeu que els meus consells us dirigeixin. Els prínceps l'han deixada aquí per morta. Amagueu-la en secret per un quant temps i feu córrer la veu de que és cert que ha deixat d'existir. I de què ens servirà? Què hi guanyarem? Home, veureu, per començar la cosa ben portada, canvia una calúmnia en un remordiment, i això ja és bo. Però desgrat de que no surti bé això que planegem, el suposar-la morta del tot ofegarà l'escàndol. I si fallem, us quedarà el recurs de tenir-la amagada al clos d'un claustre. Senyor Leonato, feu això que el frare us aconsella. I mal que vos sabeu el gran afecte i la gran intimitat que m'uneixen amb el príncep i amb Claudi. No obstant, pel meu honor, us garanteixo obrar amb tant secret i lleialtat com es conduiria la vostra ànima en vostre cos. Enmig de la gran pena per on navego, la més feble corda pot guiar-me. Aleshores, ja està entès. Posem fil a l'agulla. Veniu, senyora, i resigneu-vos a morir per viure. Estic segur que han calumniat la vostra vella cosina. Quantes coses mereixeria de mi l'home que la rehabilités? Hi ha algun camí per donar-vos aquesta prova d'amistat? Camí prou. El que manca és l'amic. Un home pot servir per això? Sí, és feina d'homes, però no vostra. No hi ha res al món que ho estimi tant com vos. No és estrany, això? Tan estrany per mi com la cosa que desconec. Em fora possible per a mi dir-vos que no res m'estimo tant com vos, però no em creieu. I no obstant, no menteixo. De fet, no confesso res, ni nego res. Estic apenada pel cas de la meva cosina. Beatriu, juro per la meva espasa que tu m'estimes. No hi jureu per la vostra espasa i empasseu-vos-la. Vull jurar per ella que m'estimeu i fer-la empassar el qui digui el contrari. I la vostra paraula no us la voleu menjar? No, ni amb la millor salsa que l'acompanyi. Declaro que us estimo. Doncs aleshores, Déu em perdoni... Quina ofensa, dolça Beatriu. M'heu interromput en el bon moment. Anava a confessar que també us estimo. Doncs declaro amb tot el cor. Us estimo amb tant cor que no me'n queda gota per a declarar res. Aleshores mana'm que faci alguna cosa per tu. Mateu Claudi. Ah, no. Ni per tot el món. Doncs em mateu negant-m'ho. Adéu. Abans, siguem amics. Us és més fàcil ésser amic meu que barallar-vos amb el meu enemic? El teu enemic és Claudi? Està provant que és el més vil dels brètols. Si jo fos un home, si tingués un amic que volgués ésser un home pel meu amor. Però la virilitat se fos en cortesia, el valor en compliment. I els homes només són llengua, i llengua ensabonada per acabar-ho d'adobar. I a desgrat del meu desig no puc ésser un home. I per tant em moriré de sentiment. Com una dona. Atura, bona Beatriu. Et juro per aquesta mà que jo t'estimo. Feu-la servir pel meu amor en una cosa de més pes que jurar per ella. Creieu en consciència que el comte Claudi ha calumniat Hero? Sí. I és tan cert com jo tinc pensament i ànima. N'hi ha prou. Ja estic compromès. El provocaré. Vull besar la vostra mà i acomiadar-me. Per aquest puny us garanteixo que Claudi i jo passarem comptes. I segons el que de mi sentiu, judiqueu-me vos. Ara, aneu a consolar la vostra cosina. Jo he de dir que és morta. Així,
Adéu-siau. Aquí ve l'home que cercàvem. Què tal, senyor? Què hi ha de nou? Bon dia, senyor. Benvingut, senyor. Puc parlar-vos un mot a cau d'orella? Déu em guardi d'un desafiament. Sou un miserable. No faig broma. Us ho provaré com vulgueu, quan vulgueu i amb el que vulgueu. Deu-me una satisfacció, faré pública la vostra covardia. Heu matat una dama única i pagareu cara la seva mort. Ja em fareu saber alguna cosa. Bé, ens trobarem a condició que sigui en un xeflis. Què? Un banquet? Un banquet? A fe meva que sí, i li en dono les gràcies. Em convida a cap de vedella i a capó. Si no els tallo primorosament, la culpa serà del meu ganivet. I no hi haurà també una mica de bacaruda. Que us vagi bé, xicot. Ja sabeu el que vull dir. Us deixo amb les vostres brometes de llevadora. Manegeu les vostres xanxes com els espatutxins les fulles, les quals, gràcies a Déu, no fereixen. Senyor, agraeixo les vostres amabilitats, però em veig forçat a deixar la vostra companyia. El vostre germà, el Bord, ha guillat de Messina. Entre tots tres, un mortero, una dama ben dolça i ben innocent. Pel que fa a aquest senyor Barbamec aquí present, ell i jo ja passarem comptes. I fins aleshores, que Déu us empari. Veniu. Si la justícia no us pot amansir, que no pesi més raons a les seves balances. No! Com que heu estat un renegaire hipòcrita, caldrà que us vigilem. Senyor? Què és això? Dos criats del meu germà detinguts. I un és Boracchio. Senyor, informeu-vos de la seva culpa. A qui heu ofès, mestres? Que us han lligat abans d'interrogar-vos. Quin és el vostre delicte? El que la vostra ciència no va saber descobrir. Aquests gamarussos ho han posat en clar. Ells estaven a la White i van sentir com a nit jo confessava a aquest home que don Joan, el germà vostre, m'havia induït a calumniar la senyora Ero. La dama mor víctima de la meva falsa acusació i de la del seu amo. En fi, no desitjo altra cosa que la paga que es mereix un bret. Aquestes paraules no s'us fiquen com el ferro dins vostra sang. Mentre les anava dient, he begut metzines. Però és el meu germà el que va induir-te a fer això. Sí, em va pagar esplèndidament per posar-ho en pràctica. Està fet i pastat de traïdories. I després de la injúria s'ha esmunyit. Dolça Ero, ara veig la teva imatge, amb l'aspecte puríssim del moment que per primera volta t'estimava. Veniu, emportem-nos en els carallans. A hores d'ara el sagristà deu haver reformat el senyor Leonato, del que es tracta. I, mestres, no us oblideu d'especificar en el seu temps i lloc deguts que jo sóc un ase. Ep, aquí ve mestre senyor Leonato amb el sagristà. Quin és el brètol? Que els meus ulls el vegin. Perquè si mai en topo un de semblant, jo me'n pugui apartar. Quin és dels dos? Si vos voleu saber qui us ofenia, mireu-me. Ets tu, canalla, qui amb l'alè ha mort la meva filla? Sí, jo sol. No, miserable, no. Tu et calumnies. Aquí veig un parell d'homes honestos. Ha fugit el tercer, que hi tenen culpa. Per la mort de la meva pobra filla, prínceps, us dono gràcies. Inscriviu-ho entre les vostres dignes i altes gestes. Si hi penseu una mica, heu de trobar que l'haveu acomplert amb valentia. No sé com implorar-vos continència. I no obstant, dec parlar. Escolliu, si us plau, vos mateix, la venjança. Condemneu-me a la pena que vostra invenció imposi el meu pecat. I si he pecat, ha estat un malentès. Per la meva ànima. Juro que em trobo jo en un cas igual.
Però per satisfer aquest venerable em doblego la pena més feixuga que li plagui infligir-me. Jo no puc dir-vos que desperteu la meva filla, perquè això és impossible. Però us prego que declareu al poble de Messina com a mort innocent. I si l'amor que per ella sentiu us inspirés algun treball planyívol, afiqueu-lo com a epitafi sobre el seu sepulcre i canteu-lo als seus ossos aquest vespre. Demà de bon matí veniu a casa. I com que no heu pogut ésser el meu gendre, sigueu el meu nebot. El meu germà té una filla que amb la difunta Hero eren igual que dues gotes d'aigua i ara és l'hereva de tots dos. Doneu-li el títol que tocava a la cosina i la meva venjança serà morta. Noble senyor, la vostra gentilesa m'arrabassa les llàgrimes. Jo accepto el vostre oferiment i disposeu d'ara endavant del pobre Claudi. Et demano un bon servei, si et plau, dolça Margarida. Fes per manera que jo pugui parlar amb Beatriu. I m'escriureu aleshores un sonet en elogi a la meva bellesa? En un estil tan elevat, Margarida, que cap home vivent s'hi podrà posar damunt, perquè és una veritat com un temple afirmar que te'l mereixes. Està bé. Cridaré Beatriu, que em penso que per vos tindrà bones cames. Dolça Beatriu, tu vens quan t'ho demano? Sí, senyor. I me n'aniré quan m'ho digueu. Queda't aquí fins aleshores. Aleshores, ja està dit. I ara adéu-siau. No obstant, abans d'anar-me'n, no em deixeu marxar amb el que he vingut. I s'entén per això les ganes de saber què ha passat entre vos i Claudi. Claudi ha acceptat el meu repte. I o es bat de seguida o canto per tot arreu que és un covard. I ara digueu-me, de quina de les meves males qualitats et vas enamorar primer? De totes plegades. Les quals formen un estat polític de tal dolenteria que no admet barreja de cosa bona. I ara, digueu-me vos, de quina de les meves bones parts vareu patir primer d'amor? Patir d'amor. Aquesta sí que m'ha agradat. Pateixo d'amor. I tant, perquè us estimo contra la meva voluntat. A desgrat del vostre cor, diria jo. Pobre cor. Si el contrarieu pel meu amor, jo el contrariaré per el vostre. Perquè jo no vull estimar mai aquell a qui el meu amic odia. Tu i jo tenim prou discreció per festejar en pau i tranquil·litat. I ara digueu-me, com segueix la vostra cosina? Molt malament. I vos? Molt malament, també. Serviu Déu i estimeu-me i us trobareu millor. I ara us deixo, perquè veig que s'acosta algú que va de pressa. Senyora, cal que aneu a trobar el vostre oncle. A casa hi ha un batibull de 1000 dimonis. S'ha demostrat que la senyora Hero l'han acusat falsament. El príncep i Claudi han sofert un gran error. Don Joan, l'autor de tot plegat, ha fugit. Voleu venir de seguida? I vos, senyor? Voleu venir a sentir aquestes notícies? Vull viure en el teu cor. Vull morir a la teva falda i vull que m'enterrin en els teus ulls. I a més, ara vull acompanyar-te a casa el teu oncle. Bé, filla, tu i totes aquestes noies esteu a punt dins de la cambra i quan us demanin, sortiu amb les caretes. Han promès que vindrien a aquesta hora a visitar-me Claudi i el seu príncep. Germà, sabeu vostre paper. Haureu de fer de pare de la meva filla per a donar-la a Claudi. I que ho faré amb tota la gravetat. Frare, crec que hauré de molestar-vos. Per què, senyor? Per salvar-me o per perdre'm, una de dues. Senyor Leonato, el cert és que la vostra nebodeta em mira amb molt bons ulls. I és el meu desig que el desig nostre vagi d'acord amb vostre bon desig, perquè jo pugui avui unir-me amb ella amb sant matrimoni. I per això, bon frare,
Jo demano la vostra ajuda. El meu cor es conforma al vostre gust. I el meu també. I aquí tenim el príncep acompanyat de Claudi. Molt bon dia a tota aquesta amable companyia. Bon dia, príncep. I bon dia, Claudi. Us esperàvem ja. Esteu decidit a casar-vos amb la meva neboda? Mal que fos negre com un etiop. M'atenc a la paraula. Doncs crideu-la, germà, que aquí tenim el frare a punt. Quina és la dama que em deu per parella? És aquesta, si us plau. I aquí us la dono. És meva. Doncs deixeu-me veure el rostre. No, fins que li haureu dat la mà davant el frare i que jureu casar-vos-hi. Deu-me la mà davant d'aquest sant frare. I si em voleu, jo sóc vostre marit. Jo ja vaig ser vostra primera dona quan vivia. I vos fóreu el primer marit meu aquell temps que m'estimava. Un altre Ero. No hi ha res més cert. Un Ero moria en la deshonra. Però jo visc. I tan segur com visc és que sóc verge. La primera Ero. Ero que havia mort. Havia mort, senyor, mentre era viva la calúmnia. Tota aquesta sorpresa puc calmar-vos. I quan s'hagi acabat la cerimònia, com Ero ha mort us contaré amb detall. Fins a aquest punt podeu mirar el miracle com cosa natural. I ara seguim cap a l'església. Calma, calma, frare. I Beatriu? Bé, què voleu? Sóc jo. M'estimeu? No, pas més del que és degut. Aleshores digueu que el vostre oncle i Claudi i el príncep no hi entenen perquè ells ho van jurar. No m'estimeu? No, pas més del que sigui raonable. Doncs la meva cosina i Margarida i Úrsula i tot també han anat lluny d'osques perquè varen jurar que estàveu boig. Aleshores no hi ha res. I no és cert que m'estimeu. Home, us tinc una certa simpatia. Vaja, neboda, estic ben segur que esteu enamorada. I jo puc assegurar-vos que ell no en pot estar més. Aquest paper és escrit seu, un sonet coix. Tot obra del seu cervell. I canta Beatriu. I aquest altre, caigut de la butxaca de la meva cosina, és escrit d'ella. I canta el seu amor per Benedicta. Un miracle. Aquí hi ha les nostres mans contra els nostres propis cors. Bé, et prenc. Però juro per la llum d'aquest dia que és només per llàstima. Jo no us refuso, però pel sol brillant, que ho faig ben bé perquè no sigui dit. I perquè sembla que us esteu consumint com un ciri. Calleu o us tapo la boca. Com t'aprova, Benedicta, el paper d'home casat? Ja t'ho diré, príncep. Com que proposo casar-me, ja pot el món dir contra mi tot el que vulgui. I res em fa que em retreguin el que jo hagi dit abans. Perquè l'home és una cosa inconstant. I aquesta és la meva conclusió. Jo em pensava que hauria refusat Beatriu. I aleshores, sense manies, t'hagués pogut treure d'aquesta vida de solter a garrotades perquè aprenguessis a fer dos jocs. Vinga, home, vinga. Som amics. Ballem-ne una abans de casar-nos per alleugerir els nostres cors i els talons de les nostres dames. Ja ballareu després. No, ara. Toqueu, músics. Príncep, estàs trist. Cerca't una dona. No hi ha bastó més respectat que el de Virolla de Banya. Senyor, ha estat detingut vostre germà i gent armada el du cap a Messina. No hi pensis fins demà. Jo et suggeriré un bon càstig. Endavant, músics!
Adéu.